L'esfèrica es ciba per nodrir de cabal ofensiu al Mallorca que construeix Carpin. Assolini i Markovic han compartit escenari de presentació i també coincideixen en rol de la gespa. Homes pels flancs de l'atac. L'israelià Gai Assolini era la carta secreta de Guate. Des que el mànager general ja es postulava per dirigir el Mallorca, tenia el punt de mira el seu compatriota, un producte de la Masia fet per destruir les línies del rival. Uno contra uno, de desequilibrar, de... Y bueno, sobre todo hacer daño, dar asistencias y bueno, disfrutar. Filip Markovic, jugador serbi de 22 anys, també voldrà que el mallorquinista conjugui el verb gaudir. Per ara es manco reconegut que el seu germà Lázar, fitxatge estrella del Liverpool aquest estiu, però terra un destí que desitjava. El Mallorca és un equip amb molta tradició i vull i espera un jugador que torni al Mallorca a primera divisió. Un llistó alt que es fixa al l'ex del filial del Benfica, que tenia més pretendents futbolístics. Tenia més opcions, però quan en Dudu em va cridar, vaig acceptar. Aquesta trucada va ser perfecta per mi. Els dos jugadors ja han trepitjat Somni Bilònia abans de la presentació. Per veure aquest instant un partit sembla que encara falta temps, especialment en el cas de Solín. He estado haciendo algo, pero no he entrenado con ningún equipo, entonces estos días pues vamos a ir de menos a más. El joc de cap a millorar pot ser metàfora respecte a la mentalitat d'un futbolista que vol recuperar les muses que l'acompanyaven a l'inici de la seva carrera. Ara ofereix alternatives a les bandes, com Markovic. Soc millor d'extrem esquerre, però també puc jugar a la banda dreta. Avui ha arrencat la carrera d'Assolini i Markovic, una parella per fer un vot de qualitat.